Les persones amigues de BCA fem xarxa amb la gent que treballa a BCA. Seguim fent xarxa amb la gent que ens hem jubilat per continuar el dia de la ciència i fem xarxa amb la societat per mantenir-los al dia i ajudar-los a mantenir la seva salut. Gràcies a la creació d'aquest grup de persones amigues de BCA, tota la gent que es vam jubilar, que va ser un pool molt gran de persones, hem tornat a tenir aquest contacte, si més no, més emocional, una mica amb l'aspecte de poder tenir aquest contacte que hem tingut durant aquests anys. Jo estic molt contenta de pertànyer al grup de jubilats de BCA perquè vaig estar molts anys treballant a l'organització, a BCA, i una vegada que m'he jubilat, vaig començar l'any 92 i vaig marxar el 2022, han sigut molts anys i tenia una sensació de pèrdua. I d'aquesta manera, abans tenia la meva família, la família de BCA, i ara tinc la família dels jubilats. Persones grans? Grans persones. Fem coses grans.